aquí el Jordi Puig amb nosaltres, feia dies que l'esperàvem, seguint tota la seva ruta pels països catalans i teníem moltes ganes de donar-li el nostre recolzament i de que ens expliqués les seves aventures. Que ens expliqui del que vulgui i que tots vosaltres pugueu també fer totes les preguntes que us vinguin al cap. Si us he d'explicar el que vulgui i que tothom té ganes d'anar a sopar, anem a sopar i ja està tot explicat. Mira, jo em sembla que ara us decebré. Em passa a tot arreu. El 19 de desembre jo vaig partir de Casconcos d'Escavaller, que és una petita pedania del municipi de Felanitx, a l'illa de Mallorca, que és Gantovisc, per fer aquesta ruta pels països catalans. I aleshores tothom va dir el mateix. Ostres, ens pensàvem que sentiríem xerràs mallorquí. I mireu, jo soc nascut a Girona i fa 16 anys que vaig anar a viure a Mallorca. Això vol dir que jo vaig arribar a Mallorca amb 40 anys i en 40 anys ja no s'aprèn res de res. Per tant, no us puc xerrar amb tu. És el que hi ha. Per tant, m'essentireu parlar amb gironí i és el que hi ha. A primers de desembre, tornem més enrere, fa 16 anys que visc a Mallorca. Això vol dir que aquests darrers 10 anys, aquest procés cap a la independència que hem viscut aquí, a les 4 províncies, jo l'he viscut des de la distància. I a començaments de desembre, quan hi va haver uns presos que es varen posar en vaga de fam, jo vaig trobar que ja no em podia mirar més des del sofà. L'únic que feia, bàsicament, era llegir-me els articles d'en Bartal, de VilaWeb, i per tant, doncs, il·lusionant-me en molts moments, emprenyant-me en d'altres, i aquest darrer any amb una absoluta desesperació. I quan els presos es posen en vaga de fam, trobo que ja no em puc mirar més des de la barrera i simplement això, aportar un petit granet de sorra en aquesta causa comuna i en el fons sentir-me un més de vosaltres. I això és l'únic que estic pretenent, sentir-me un més de vosaltres. Vaig sortir el 19 de desembre de casa meva, vaig fer 7 dies de ruta per Mallorca, 3 per Menorca, 3 per Eivissa, d'Eivissa vaig passar a Dénia. Deixeu-me que faci un petit parèntesi aquí. Per anar de Menorca a Eivissa hi vaig anar amb avió. I aquest és el país que tenim. És com una petita metàfora d'allò que tenim. Una demostració de fins a quin punt som colònia. Per anar de Menorca a Eivissa no hi ha vols directes. I has de fer escala. Jo vaig triar una determinada companyia que em permetia fer escala a Mallorca, a Palma. Si hagués anat amb Ibèria, hauríem fet escala a Madrid. Som una puta colònia. I per aquesta mateixa raó, a més de solidaritat amb els presos polítics, reclamo la implementació de la República, que ja està proclamada, i ningú no l'ha desproclamada. Per què? Perquè tots nosaltres, en el fons també som presos polítics. Vivim dins d'una presó. No podem decidir el nostre present ni el nostre futur. Som presos. I la llibertat d'aquests presos, que és tot el poble, passa per fer la República. Simplement. I d'això es tracta. I si voleu, no només per nosaltres, fins i tot per aquella gent que estan patint la situació més dramàtica,
pels que són a les presons físiques i pels que són a l'exili. Perquè el sacrifici d'aquesta gent tingui un sentit, perquè tingui sentit, hem de completar l'objectiu que tenim plantejat. L'anhel, la raó per la qual ells són a la presó, que és la llibertat, que és la república, que és la independència. Segurament, si renunciéssim a tot, els trauríem de la presó. I quin sentit tindria aleshores que s'hagin passat un any o un any i mig o dos, o el temps que sigui, a la presó i a l'exili? Hauria estat debades. Per tant, per homenatge a ells, no cal només reclamar la seva llibertat, sinó també la llibertat de tot el poble. I diu, i per què els països catalans? De fet, el procés cap a la independència bàsicament s'ha centrat a les 4 províncies, no? Jo només us puc donar la meva visió, el meu sentiment. I és perquè els països catalans són el meu país. Tots els països catalans són el meu país. I recorrent als països catalans, així és com m'ha fet sentir la gent que m'han acollit. Hi ha catalans més enllà de les 4 províncies. Jo no soc historiador. Us vull explicar una petita anècdota. Jo no soc historiador i no en sé d'història. Jo no recordo si va ser Alcoi o Ontinyent, no recordo exactament quin lloc va ser, vaig trobar amb un historiador i me va dir, mira, després de la guerra d'en Franco, el Principat és terminologia antiga. A la República, que és la terminologia moderna, hi va haver 4.000 afusellaments documentats. Segurament van ser alguns més. Documentats 4.000. Al País Valencià hi va haver 25.000. També és veritat una cosa. Aquí tenim els Pirineus a 4 passes i molta gent varen poder fugir. Acabada la batalla de l'Ebre, en Franco va trencar el País Valencià per l'Ebre i allò es va convertir en una carretera. I no van poder fugir. I la guerra que va fer en Franco va ser una guerra d'extermini. Els alemanys estaven molt emprenyats. Els alemanys estaven intentant fer una prova de la guerra llampec, que va ser la Segona Guerra Mundial. I estaven emprenyats amb en Franco perquè en Franco els frenava. En Franco podia haver guanyat la guerra en 6 mesos. I la va allargar 3 anys perquè volia fer una neteja ètnica. I això està documentat, això no m'ho invento jo, això està documentat. Podia haver guanyat en 6 mesos i ho va allargar 3 anys, perquè anava passant poble per poble, arrasant-ho tot. I si nosaltres hem pogut arribar on hem arribat, ha estat perquè els valencians ens han aturat el tot. Jo conec més el cas de Mallorca, perquè fa 16 anys que hi visc, però el cas del País Valencià és exactament el mateix. Allà és veritat, la visió que tenim aquí dalt dels altres territoris de parla catalana és, ostres, tots són uns corruptes, no? A Mallorca i el País Valencià, el PP. Les notícies que ens arriben des de TV3. Corrupció, corrupció i més corrupció. I a més la gent continua votant al PP. Que els donin pel cul. I ja s'ho faran. Aquesta és la visió que tenim d'allà. Però si aneu allà,
Si anéssiu, coneixeríeu una gent absolutament extraordinària que estan mantenint la catalanitat cada dia en les situacions més adverses i que estan mantenint la dignitat del seu poble, de la seva terra. I ens estan reclamant a crits que no els deixem sols. I jo l'experiència que tinc d'aquests dies, d'aquests mesos de recórrer tot el país, és que cada poble, per petit que sigui, hi ha gent organitzada en associacions culturals, en associacions cíviques, en partits polítics, que malden per mantenir la dignitat.